Una representant del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans llegirà el manifest de l'esquerra independentista per aquesta diada. El passat 2009 vam recuperar la tradició de trobar-nos, aquí, a Figueres, en ocasió de la Diada Nacional de Catalunya, per retre homenatge a tots els que van morir l'11 de setembre del 1714 defensant Barcelona, i amb ells els que van morir defensant cada racó d'aquest país. Tenim el repte de construir una nova democràcia. Tenim el repte de salvaguardar el territori. Tenim el repte de construir el nostre país. Ara, més que mai, hem de ser conscients de la capacitat que tenim de canviar les coses si ho desitgem. Ara més que mai, cal que treballem pel futur que volem. Construir una Figueres més viva i habitable. Des del CPC, Maulets i la CUP estem convençuts que qualsevol nit farem sortir el sol. Per això us animem a sumar en la construcció d'uns països catalans lliures. Visca la terra!